I llavors sempre mos deia el pare, ojo, quan érem jovenets així, ojo on poseu els peus, perquè si llavors posàvem els peus, llavors s'aixapaven les olives. I, clar, és un mal assumpte, això. Sí, vull dir que, hosti... Sí, la terra és molt bona, la d'aquí. Això és l'oliva arbequina. D'aquesta varietat surt l'oli millor del món. Un poble que la vida va relacionar tot amb la feina i al fi i al cap és el que ens ha donat el saber, la saviesa dels teus avantpassats, no? Però la terra fa la gent i la gent després fa la terra, si hi ha un treball com cal, i almenys ha estat una gent que m'ho van ensenyar tot. La manera de vivir, la manera de trabajar, de tomarse la vida, de reunirse. La gente trabajando y disfrutando. Que eso me parece, yo creo que ese es el reto de cada humano. Encontrar gente con esa humildad, con esa bondad y que además disfruten trabajando y que para ellos es algo grandioso. Para una mica aquí, perquè si no... Sí. Pot tenir un sac? He puesto los ajos a escalivar y vamos tirando aceite despacio. Nosaltres el que intentem és que els animals siguin primer de granges de proximitat, que són vaqueries o granges de bestiar que siguin de prop, que hi hagi una alimentació responsable i un cuidado responsable, això és el més important. I la gent quan s'ho menja ho nota. Siempre. Dormir y comer y ya está. Están siempre aquí. ¿Esto también es abajo de ustedes? También. Sí. Todo esto hasta allí. Aquí es donde sembráis. Todo lo que se ve, es por aquí. Desde lo que le da el de comer a las vacas, de la manera que las trata, tiene que ver hasta cuando tú vas a un restaurante a comerte un trozo de carne en la finalidad de un plato. Al final todo está relacionado, ¿no? Ese hombre llega a nosotros, le da leche a la de los quesos. Es todo un 360. Mi abuelo tenia un ramat de bestiar i el pare i la mare hi van obrir una cansaladeria. No? Feia la botifarra, la negra, la ceba, feien els mulls, coien la panxa del porc, arrossegava. Tot un saber de la tradició. Per això la nostra obligació és transmetre-ho, això. És una capa. Fica't aquí davant, mira, que el padrí t'ensenya a fer una cosa. Tu has d'agafar el pebre, mira, veus, així. Tal com fa el padrí, veus? Així. Poquet a poquet. Ve, fica't una mica més aquí. Arroblega d'aquí. Vinga, com ho veus? Vinga, aneu, l'altre. Tu m'ajudaràs en la sal, eh? Mira, Jo també t'ho vull. aquí la cansada, que això li dona un sabor molt bo. Perquè ara ho colgarem en sal, això, i després ho penjarem. I a l'estiu mos ho menjarem. En les dues mans, vine, així. Mira aquí. Mira, arroblega d'aquí, veus, així. Pebre, sal i pebre. Sal i pebre, t'hi veus? Fes així, fes així. Tu ja pots dir-lo, ha salat una cansada en sal i pebre. Aquí que no hemos fet mal, ¿eh? Sí.
Ahí sí. Ahora busca, a ver, algún trapo. Para mí es un orgullo regalarte un corte de carne y que a ti te guste, pues los sabores, los olores son recuerdos. Y vincularlo cuando conocemos a la gente que lo hace, no se te va a olvidar. Esta es una primera moreada suave. Perquè la gent, quan tenim els sabors assimilats i tenim memòria del gust, del sabor, quan trobes una cosa que et fa reviure allò, i ho fa igual, és quan extraordinari, ho trobes extraordinari. Perquè reconeixes el sabor i els records i tot, és el que has menjat, és el que has sentit, el que t'ha fet feliç. Josep, Ryan, voleu pa? Y la chistorra también. La nera la hace su hermana y la chistorra la hacemos nosotros en el obrador.